dir-ho. Solitud, Víctor Català, llibre que hauríem d'haver llegit no abans de morir-nos, que per descomptat, sinó fins i tot abans de llegir-ne d'altres. Home, Solitud és un d'aquells llibres que jo diria que s'ha de llegir perquè més impacten moltíssim a l'edat al qual ara actualment es fa llegir. Tothom ara abans d'entrar em deia recordo el Bup o recordo el Cou, perquè és una de les lectures així obligatòries. I a més és una novel·la que quan la llegeixes en aquesta tendra edat, diríem, impacta moltíssim. És una novel·la molt dura. I està escrita per Víctor Català, que és el pseudònim, com tothom sap, de Caterina Albert, que va ser una novel·lista que precisament ja sabem quin era el paper de les dones, a les dones accedir al món de l'escriptura era una qüestió complicada, i va triar el pseudònim per apatar-se una mica en l'anonimat i poder, d'alguna manera, ser més autèntica, però també mantenir-se el seu estil, perquè semblava que si eres dona i escriptora, semblava que hi havies de tenir un determinat estil que feminejava aquesta paraula amb tot el sentit pejoratiu del terme. I en canvi ella, que va arribar fins i tot a guanyar premis, i encara va fer prevaldre el misteri, perquè no va anar a recollir-lo, llavors la gent, fins i tot es va desplaçar a Barcelona, ella que és nascuda a l'Escala, es va desplaçar a Barcelona per poder continuar escrivint. Aquesta novel·la es va publicar per entregues, amb fulletons, que és el clàssic. També va passar amb Anna Karenina, també va passar amb Madame Bovary. És a dir, que... Correspon a l'època. És una pràctica habitual de l'època. I la seva protagonista, la Mila, jo crec que és un d'aquells personatges que un recorda sempre, perquè és una novel·la que podríem dir que en el fons és una novel·la d'autoconeixement i d'iniciació, perquè ella aprèn a conèixer-se ella mateixa posada en un entorn, en un ambient hostil, com sempre, aquests marits que els hi toquen, en aquestes heroïnes, que suposo que són heroïnes així per als marits que els hi corresponen, en aquest cas el seu marit, que s'ha de fer càrrec d'una ermita a la muntanya, doncs fa que ella mateixa, la novel·la s'obre amb aquesta pujada, amb aquest ascens. I és un ascens que en el fons és una davallada interior, després ho serà als seus propis abismes i a la solitud que apareix des de la primera paraula de la novel·la. Acaba el primer capítol dient quina solitud. Ja veu el seu marit a davant caminant i pensa, s'ha engreixat, la gorra ja li queda malament, el vestit ja li va estret. O sigui, ja comença a caminar veient aquell home que va fer d'ermità, i a ella moltes vegades se l'anomena l'ermitana, i això ja li produeix una sensació de pensar on anem, què representa aquesta vida absolutament aïllada, en connexió amb els personatges que coneixeran i l'ànima, aquest esperit de la muntanya. Això és una cosa que, per exemple, va impressionar molt a Maragall. Hem de dir que Víctor Català va mantenir correspondència amb molts dels escriptors de la seva època, entre ells Maragall, també amb Narcís Oller, que el pobre Narcís Oller va dir que després d'haver llegit Solitud ja no sabia si podria escriure, en el sentit que va veure que era una novel·la extraordinària. I aquesta Mila que queda tocada de solitud, li toca viure aquest periple vital, intenta trobar sortides a l'angoixa que experimenta, que és paradigmàtic, perquè estan a la muntanya, però al mateix temps hi ha les gorgs i les valls profundes, però estan en un ambient... Evidentment apareix els tòpics de la novel·la modernista, la terra alta i la terra baixa de Guimerà, per exemple. Seguint a Guimerà, la pròpia Caterina Albert va escriure, per exemple, poesia i va intentar també fer teatre seguint l'estela de Guimerà. Però al final, que és absolutament brutal, és el cop de porta final que fa la protagonista, la Mila, jo crec que a mi em va impressionar molt els seus ulls verds. Al final, quan planta el marit, després d'haver patit aquest procés que jo dic que és aquesta mena de davallada interior, quan el planta amb els seus ulls verds i diu no em segueixis perquè te mataré, li diu així, te mataré. Aquesta decisió final, amb aquests ulls verds que brillen, amb el significat també que tenen els ulls verds, pensa que estem en el 1905, es fa reivindicació, vull dir, les flors del mal de Baudelaire estan aquí, es fa una reivindicació també d'aquesta bellesa que pot ser salvatge, que pot ser brutal, que pot ser terrible, i és una novel·la que admet moltíssimes, moltíssimes lectures. Per això s'hi ha de tornar una o altra vegada a la vida. Solitud de Víctor Català és la recomanació d'un dels nostres clàssics per part de Laura Borràs. Per cert, 25 anys
de la mort de Joan Oliver Pere IV. La veritat és que s'han fet aquests 25 anys sense un dels poetes que ara és molt oblidat i que en el seu moment va ser un poeta molt compromès, va ser un dels irreductibles, va fer un tipus de poesia molt popular. Comentàvem que pràcticament tots els nens han recitat i coneixen poemes del bestiari, perquè són poemes així com frescos, espontanis, que juga molt amb les paraules. Jo, quan hi havia la possibilitat de poder esmentar aquest aniversari, hi ha un fragment d'un poema que ell fa en monosíl·labs, que és absolutament espectacular, com pot sintetitzar tot el que ell voldria. Si em permets, en llegiré uns versos només, un fragment. Déu es dirigeix al jo líric i li diu: «I tu què vols?» I el jo líric diu: «Doncs jo sols vull, si pot ser, un poc de fam i un xic de pa, un poc de fred i un poc de foc, un xic de son i un poc de llit, un xic de set i un poc de vi, i un poc de llet, i un poc de pau, i un poc de sol i un poc de sal, i un poc de cel, i un xic de bé i un xic de mal, i un poc de fel i un poc de mel, i un poc de nit, i un xic de por, i un poc de pit, i un xic de cor, i un poc de crit, i un xic de llum, i un xic de so, i un poc de llamp, i un xic de tro, un poc de goig, i un xic de bes, i un poc de groc, i un poc de verd, i un xic de blau, i un xic de font, i un xic de riu, i un poc de rec, i un poc de pont, i un poc de gorg, i un poc de mar, i un xic de port, i a més, què més vull? I un xic de seny, i un poc de temps, i un xic de món, i un poc de sort. Jo crec que és un d'aquests poemes que jo, quan llegia, quan era petita... Jo m'imagino fer un llistat de paraules monosil·làbiques i després ordenar-les, no? Suposo que ha de ser així primer. I donar-li sentit d'aquesta manera. I anar fent aquest i una mica... Perquè a més ho vol tot. Fixeu-vos que és un poema que jo deia, quan el llegia quan era petita, pensava, era gairebé un exercici de retòrica, no? De fer pa, po, i anar fent servir totes les paraules perquè és el ritme aquest. Però, en canvi, després te n'adones que això és un mester de vida, és un ars vivendi. Et diu què vols, no? I creixendo i al final el temps, no? I una mica de fel, ho vol viure tot, no? Vol copsar una mica de tot, de tots els blaus, els grocs, els verds. I llavors jo crec que aquest és una reivindicació que havíem de fer de Pere IV com a poeta, perquè a més és un poeta que va exercir de gestor cultural, és a dir, a part de que va haver-se d'exilar i va haver de viure a l'exili 20 anys, que això es diu aviat, i va ser molt compromès, i quan va tornar va ser un irreductible, i va morir gairebé com Gregor Samsa tancat a la seva habitació dient no vull saber res del món si les coses han d'anar d'aquesta manera, però va mantenir-se fidel fins al final. Va ser un poeta que va traduir Molière, va dirigir la col·lecció de Proa tot vent, per tant va fer una feina important d'encarregar traduccions perquè en català es tinguessin les novetats narratives en totes les llengües. I, a més, també hi ha aquesta feina de dialogar amb els poetes. L'assaig de Càntic en el temple és un poema de Salvador Espriu, m'estimo com m'estimo aquesta vella, pobra, dissortada pàtria. Doncs ell fa assaig de plagi a la taverna, gira el poema d'Espriu i no el plagia, Pobra, bruta, trista i dissortada pàtria. Exacte. I ell fa aquest assaig de plagi a la taverna que posa amb disculpes a Salvador Espriu si s'escau. Volem dir, si cal, també li demano disculpes. Però és un poema d'algú que Salvador Espriu diu que se'n voldria marxar perquè allà, a nord enllà, hi ha gent molt... I ell diu, jo em voldria quedar. I justament Espriu no es va haver d'exilar, es va quedar aquí, i en canvi Pere que ho va haver de marxar. O sigui que és un poeta que jo crec que val la pena reivindicar per la seva lucidesa, per la seva frescor i perquè és un poeta que tant pot fer-se llegir a grans com a petits.